A continuació, farem un repàs d'algunes dades que ens serviran per veure què ha passat al mercat de lloguer a la ciutat de Barcelona durant l'any 2023. Un any que ha estat marcat per una forta baixada de l'oferta de pisos i un important augment de preus. Tenint en compte el número de fiances ingressades, veiem com aquest 2023 s'accentua la caiguda de nova contractació de lloguer d'habitatges a Barcelona. Aquesta caiguda es reforça amb l'aprovació de la Llei de la Vivienda el passat mes de maig, veient com la reducció de contractes al tercer i al quart trimestre és més acusada, amb unes disminucions del 25% i 31% respectivament. Només els lloguers de 1.050 euros mensuals guanyen terreny aquest 2023 respecte al 2022. I no només s'ha produït una contracció en el número de contractes de lloguer, sinó que els lloguers més assequibles perden quota de mercat. Per exemple, els contractes de fins a 750 euros al mes passen d'una quota del 74% al 2014 al 16% al 2023, portant la mitjana dels nous contractes a 1.136 euros al mes. La mitjana de preu de lloguer no reflecteix la diversitat que existeix a la ciutat. Als districtes com Sarrià-Sant Gervasi, la majoria dels nous contractes tenen preus superiors als 1.300 euros, mentre que a nou barris predominen els lloguers de fins a 750 euros. El 77,3% dels nous lloguers es fan en immobles en propietat horitzontal, amb un preu mitjà de 1.151 euros, mentre que el 22,7% dels lloguers es fan en immobles de propietat vertical. El lloguer en propietat horitzontal és un 5,7% superior a la vertical. La mitjana del preu per metre quadrat a Barcelona augmenta un 10,8% fins als 16,1 euros metre quadrat durant l'any 2023. Veiem també que la retirada d'oferta és selectiva, impactant amb més força els preus més baixos. Només els contractes de més de 16,5 euros metre quadrat van créixer en el mercat el 2023. El 41% dels contractes de lloguer a l'any 2023 es van fer per un import superior als 16,5 euros metre quadrat, mentre que l'any 2014 només eren el 5%. Només als districtes de Nou Barris i Sant Andreu, el preu de 16,5 euros metre quadrat no és majoritari a l'any 2023. Com hem pogut veure, ens trobem en una situació molt complicada en el mercat de lloguer a la ciutat de Barcelona i l'any 2024 no ha començat millor. Veurem com segueix evolucionant la situació, tot i que les perspectives no són massa bones. Si t'interessa aprofundir més en el tema, a la descripció del vídeo adjuntem l'informe sencer publicat per la Cambra de la Propietat Urbana, on trobaràs dades més extenses de la ciutat de Barcelona i també del conjunt de Catalunya.